Nens i nenes de 5è us recitarem un poema de Sònia Moll que es titula La princesa cavaller. A partir de la lectura d'aquest poema hem estat pensant en quin tipus de princeses ens agraden a nosaltres i hem fet dibuixos. Escolteu atentament. I a vosaltres, quin tipus de princesa us agrada? Doncs no totes les princeses tenen el cabell llarg, ni totes són roses. No és cert. Podríem dir que totes són boniques, però no com tot pensa, no com ho has vist a les pel·lícules. Perquè suposo que és a les pel·lícules, oi? Que ho has vist, que les princeses són roses i boniques, i tenen el cabell molt llarg i sedós, i duen vestits de gasa. Sí que és veritat que potser hauríem d'admetre que totes són boniques, però no així, saps? No com tu et penses, no fràgils, ni etèries i volàtils. Algunes, saps, tenen una bellesa rara, inquietant i obscura. Per això no podem deixar de mirar-les. I ens arrosseguen amb una força més oscura encara, com l'aigua negra del riu. Algunes princeses tenen una bellesa terrible, que xucla l'ànima i la buida. Són boniques, d'acord, totes ho són. Però no totes són roses, ni tenen el cabell llarg, i no totes tenen príncep, saps? Per ser princesa no cal que hi hagi un príncep. Tampoc no totes les princeses deuen les sabates de taló ni deixen fotografiar el cul. Adéu. D'altres princeses que venen a visitar-les mentre pugen les escales d'un palau ben visible. Les princeses que no coneixes agafen l'espasa quan cal i van a cavall i viuen en palaus invisibles. I no te les criguis quan et diuen que són fines si no poden dormir si hi ha un pèsol sota no sé quants matalassos, menteixen. També menteixen quan et diuen que les bruixes les envellen i per això la fan dormir durant 100 anys, fins que arriba un príncep que la salva amb un petó. T'asseguro que no necessita ningú que les vinga a salvar. I de petons, saps? En tenen per donar i per vendre, i no en venen. En fan a tort i a dret, i molts, cada dia. No cada 100 anys. I, per si no sabeu, les bruixes i les fades s'estimen. Això no t'ho han explicat? No te'ls creguis quan et diguin que les princeses tenen els cabells llargs i rossos i la pell fina com pa d'àngel. Algunes tenen el cabell curt i rabiosament negre i van amb cavall o amb bicicleta. Feliç Sant Jordi! I es fan crostes als genolls i s'empastifen les mans i els peus i neden despullades a l'aigua gelada del riu. I després s'eixuguen el sol com d'encardaixos i fan molt de soroll quan riuen. Tornen a casa pel camí del bosc amb els peus descansos i olor de la terra aderrida per sempre a la pell, als cabells, al ventre. Tornen a casa amb gana de lloga i mengen pa, i olives i mel. I res ni ningú no els pren la vida.